Bon dia, éssers de llum! La meditació d'avui és una relaxació per quan estigueu molt nerviosos, ansiosos, que no podeu controlar nervis. T'asseus d'una manera molt còmoda a la cadira, els peus en terra ben posats. Inspira, expires. Inspires, expires. Inspires, expires. Notes com els peus se van relaxant. A poc, passa a passa. Se van relaxant. Els dits dels peus se relaxen. Els turmells se relaxen. Les cames se relaxen fins en el genoll. Els genolls se relaxen. Les cuixes se relaxen a poc. Les cames que t'han suportat durant tot el dia se relaxen. Després, la zona inguinal se relaxa també. Inspires, expires. Inspires, inspires. Després, la zona de l'abdomen se relaxa. L'esquena baixa, l'esquena mitjana se relaxen. La columna se comença a relaxar. La zona pectoral se relaxa. Se relaxa. Sent la teva respiració, com se va relaxant. Sent la teva respiració. A poc. Després la zona alta de l'esquena se relaxa. Les espatlles se relaxen. Passa a passa, tot el cos se va relaxant. Els dits se relaxen a poc. Les mans, l'avantbraç i el braç, tot se relaxa. Després relaxarem el coll relaxat, ben relaxat. Després la mandíbula, la boca, la cara, en general, els ulls. El front se relaxa i fins i tot el cuir cabellut. Tot el cos està relaxat. Ara, quan ja estàs relaxat, notes com damunt els morros, la zona del llavi superior, passa l'aire del nas. Vas notant com el nas surt aquest aire
vas notando poc a poc i un cop relaxat del tot, penses allò que desitges. En allò que desitges, allò que més desitges. El fet que més desitges. Una parella, salut, dobbers, una bona feina. Pensa-hi. Pensa el teu desig dels somnis. Després, quan ho tinguis, pensa que allò que has pensat és real, és teu, ja ho tens. Tot allò per què havies lluitat és realitat, és una realitat, sense temperatura del lloc, els gustos, els sons, les sensacions, i te sents feliç. Ets feliç perquè ho has aconseguit. Ten en compte això, ets feliç. Estàs feliç perquè ho has aconseguit. Estàs molt, molt feliç. Ets molt feliç perquè ho has aconseguit. Després, simplement, a poc, inspirarem i expirarem 10 vegades. Tornaràs a la vigília. Una. Notes les mans, comences a notar les mans. 2, les comences a moure, a poc. 3, notes els peus. 4, notes com els peus els comences a moure. 5, ja comences a estar en estat de vigília. Mous el coll si ho necessites. 6, ja comences a visualitzar-te fent coses per aconseguir allò que vols. 7, a poc, comences a pensar a obrir els ulls. 8, ja obris els ulls. 9, dones les gràcies. 10, te'n vas encendre una espumeta. Com ja vos he dit, has de prendre acció. O sigui, no és només fer aquesta meditació i se complirà el somni. No, és fer aquesta meditació, fer qualque cosa perquè se compleixi el somni. Per exemple, si cerques feina, tirar currículums. Si cerques parella, baixar-te aplicacions del mòbil. Si vols dobbers, compra loteria. També fer feina, però
també pots comprar loteria, perquè també te pot venir per aquí. No se sap d'on poden venir dos bes. Sigui el que sigui, fer coses per complir els somnis. I bé, si t'ha agradat el vídeo, subscriure't, aviat hi haurà més meditacions. I aquí hi ha més vídeos.